I l'oncle, un germà del seu pare, un home que tenia la família Quirenys, que tenia l'esposa i tenia les filles, no tenia fills mascles, tenia l'Havana i tenia una fàbrica de curtits. Aquest, que es deia Xifré Horta, germà del seu pare, Josep es deia, aquest se'l va fillar. Va estar 2 anys allà, però vine, tu vine a treballar a casa i no treballis pels altres. Vine, té això. I al cap, després el dia de demà, jo no tinc fills mascles i això pot ser per tu. I sí, sí, es va anar amb l'oncle, allò va prosperar, va comprar maquinària a Anglaterra, la més moderna, perquè el negoci donava, i l'oncle li va anar deixant, i aquell home va morir als 91 anys a l'Havana. Li va deixar la fàbrica, però a més de deixar-li la fàbrica, 2 dies abans va fer testament a favor del seu nebot, però a més li va reconèixer un deute de 1.500 pesos i que el havia mantingut, o sigui que en realitat li devia favors en el seu nebot. I li diu a la seva esposa que vivia a Arenys i a les seves filles que li paguin el deute encara que sigui venent-se finques. I evidentment va ser així. O sigui que el senyor Xifré, a part de tenir la fàbrica de l'Ong en València, va recollir pues, quasi 2.000 pesos fuertes, que eren molts diners d'aquella època, perquè, segons el testament de l'oncle, li havien deixat. Resultant de que d'aquell fet, la fàbrica va anar endavant, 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 i ell va guanyar diners. Però la casualitat va ser que quan Napoleó va invadir Espanya, resulta que, esclar, l'invadir Espanya es va quedar sense... Cuba es va pràcticament governar per si sola, amb independència total. I això li va anar bé. Va anar bé a tots els que es van quedar a Cuba. Perquè podien negociar sense intervenció de les autoritats militars que hi havia allà, que sempre posaven, si no pegues, una cosa semblant per cobrar unes comissions, etc, etc. I aquell ell va comprar un vaixell fins i tot que li va proporcionar molts, però molts ingressos, perquè aleshores ell podia exportar pells al Carib i fins i tot als Estats Units. Es té que tenir en compte que era un gran comerciant. Ell va aconseguir de les autoritats, no sé com, però ell va aconseguir de les autoritats del capità general, sobretot, l'exclusiva de totes les pells dels animals sacrificats a l'Havana. I al cap de 2 anys, l'any 1810, va aconseguir el mateix de Santiago de Cuba. Ja vol dir que... I això li va durar fins a l'any 1840, aquesta exclusiva. Vull dir que això amb ell li va repercutir molts, però molts, però molts diners. Tant és així que a l'any 11-12 va comprar un altre vaixell a Filadèlfia i li va posar per nom Margarida, que era el nom de la seva mare. Ell l'idolatrava, la seva mare, perquè en realitat la mare era el que el va obrir en els negocis poguent viatjar a Cuba. Durant l'estat a Cuba, ell es va fer ric no molt de temps, no, màxim 5 anys. Ell es va fer molts diners, màxim, clar, amb aquestes exclusives, que ningú li podia fer competència, era l'amo. El Xifré era un home que, a part d'ambició, era molt intel·ligent i ajudava els aranyencs. Hi ha unes frases de Mossèn Palomer, que Mossèn Palomer explicava, perquè tothom li anava a demanar feina, ajut, etc., catalans sobretot, potser de Canet o de per aquí la costa, però llavors, segons Mossèn Palomer, els hi feia resar el credo. Perquè en el credo, en aquella època, en aquí, pues, deien Sant Zenon. I el que no deia Sant Zenon és que no era d'Arenys. I llavors ell per aquí els enganxava. Deia, mira, ho sento molt, ho tinc tot ple, però no et puc ajudar. Jo ajudo els aranyencs. I aquest és el fet que en Xifré era molt, molt, però molt, però molt estimat aquí, perquè tothom ja anava a Cuba i deia, en Xifré m'ajudarà, en Xifré m'ajudarà. I era cert, en Xifré l'ajudava. La prosperitat d'en Xifré va venir de la guerra d'entre el nord i el sud dels Estats Units. Els sorenys van perdre, van guanyar els del nord,
Però amb aquella guerra civil que van tenir allà, que va durar 6 o 7 anys, fixament no ho sé ara, doncs en Xifré subministrava cuirs als de dalt i als de baix, als del sud i als del nord, i això li representava, doncs, clar, uns guanys considerables, a més tenint en compte l'exclusiva que tenia dels cuirs a l'Havana. Això que va passar, de que, a part de guanyar diners i tenir dos vaixells que li feien tota la feina, quan es va acabar aquella guerra, en Xifré ja va anar, com que els negocis ja eren importants amb els Estats Units, va anar a Nova York. Però els nord-americans, que no eren tontos, van dir, caram, aquí aquest guanyat diners muntarem fàbriques de curtits, fent-li la competència. Tant va ser això com ell va perdre diners en aquella època que es van muntar fent-li la competència i fins i tot es va posar malalt, molt malalt, molt malalt, a Nova York. Aleshores, el seu soci, que era banquer, perquè ell també feia de banquer llavors ja als Estats Units, o sigui que en partia per un costat però en guanyava per un altre, però clar, l'idea és sempre de guanyar diners i allò li anava malament. Aleshores va posar malalt i tant va ser així que l'esposa d'aquest soci seu el va cuidar nit i dia, molt de cuidado i tal, i però tenia una filla que llavors tenia 17 anys, una noia rossa, molt maca i tal i qual, bueno, i en Xifré ja tenia 41 anys, 41 anys, era una mica ja gran. Doncs va ser així que s'enamora d'aquella nena i bueno, la demanen al seu soci per casar-se. Tu diràs, el seu soci, un tio ric com en Xifré, qui li diu que no? Però hi havia un problema, el problema de que ella protestant i ell era catòlic, i llavors això ja estava molt mirat per l'època, i fins i tot van decidir casar-se a Roma. I el va casar el secretari d'aleshores, que era el papa. Bueno, van tenir un fill, però aquella nena era molt liberal, i ell, pues, ell era el negoci, el seu negoci era el negoci, i ell, pues, van viure a l'Havana, i en realitat, pues, ella feia una vida més liberal, i ell, pues, treballant. I a l'Havana, allà on tenia la fàbrica, estava a 3 quilòmetres del centre de l'Havana. La fàbrica la tenia el manglar d'Urrutia, que en deien, que estava, ja dic, a 3 quilòmetres, i ell tenia les oficines i la vivenda al carrer Mercaderes, que avui hi ha un solar, avui no, ja no existeix aquella casa. Pues allà on té el manglar aquest que dic d'Urrutia, en Xifré, amb el temps, jo quan hi vaig ser-hi fa uns quants anys, allà hi ha el carrer Xifré, precisament en memòria d'ell, i totes unes cases fetes de l'estil de Xifré. A l'entrada encara es veu l'escut que veiem aquí en la tumba d'en Xifré, aquell escut amb aquell X que diu Xifré. Què vol dir Xifré? Cases molt fermes, cases molt ben construïdes, perquè té que tenir en compte que en Xifré no solament fabricava, o sigui, era industrial i comerciant i banquer, sinó que a més es dedicava també a la navegació, perquè tenia barcos que també els hi feia. Era un lince amb els negocis. Aleshores va ser quan es va casar amb aquesta noia, com he dit abans, van tenir aquest fill era una mica hijo de papà, però bé, aquest home, en Joselito, que li deien Joselito per distingir-lo d'ell, era la nina dels seus ulls, lògicament. Volia que estudiés enginyer, perquè aleshores la moda, l'enginyeria era com ara, les telecomunicacions, era una carrera de previndre, però ell no estava per estudiar enginyeria i va treure la carrera d'advocat. Ara estic parlant del fill, en Xifré. Tornem amb el pare. El pare, als Estats Units, a part de fer de banquer, que li va representar unes ganàncies horroroses, a part d'això es va dedicar també a construir cases. I aleshores devia anar bé això. Va comprar un solar molt a vora de Wall Street, al centre de Nova York, que s'hi va gastar 60.000 dòlars de l'època. Estem parlant de l'any 1820. Imagineu-vos la quantitat de diners que tenia aquest home, perquè, clar, no els treia del negoci, tenia aquells diners.